Tria una vida còmoda. Tria un treball fàcil. Tria una carrera curta, una diplomatura. Tria uns pares que et mantinguen. Tria un televisor gran que te cagues. Tria un cotxe que no gaste. Tria un sofà de 3 places on pugues apalancar-te. Tria una banyera amb jacuzzi. Tria un llit de 2 metres. Tria un equip de bricolatge i pregunta't qui collons eres el diumenge al matí. Tria un xampú anticaspa. Tria la teua salut. Colesterol baix i assegurances dentals. Tria no pagar hipoteques ni lloguer. Tria roba esportiva i maletes a joc. Tria veure teleconcursos que espatllen la ment i aixafen l'esperit mentre omplis l'estómac d'hamburgueses barates. Tria podrir-te de vell en una residència i sigues una càrrega per als niñatos egoistes i fets pols que has engendrat per a que et reemplacen. Tria el teu futur. Tria la seguretat. Però per què anava a fer jo una cosa així? Jo vaig triar la inestabilitat. I les raons? No hi ha raons. Qui necessita raons quan tens uns amics com estos? Jo vaig dir-li a Rubén que no passava res per fumar en una gasolinera. Però vaig a canviar. Mai més li diré res a Rubén. És l'última vegada que faig una cosa així. Vaig a ser igual que a vosaltres. Anar pel bon camí. Anar tirant. Mirant cap endavant fins al dia que la palmi.